Dilluns comença un nou curs escolar que està marcat per la davallada de la natalitat i el tancament de grups de P3. Així, segons serveis territorials, l'oferta provisional de places de P3 és de 2.096. Són 359 nens i nenes menys que el curs anterior. Ensenyament ja va alertar durant la preinscripció que 6 escoles públiques perdrien un grup. El Vallès, Font de l'Alba, la Nova Electra, Marquès Casals, Pere Viver i President Salvans. L'escola concertada també s'ha vist afectada per la caiguda de la matrícula i Cultura Pràctica també en perd un i només tindrà una línia de P3 aquest setembre. A secundària es viu la situació oposada. S'ofereixen 2.370 places de primer d'ESO, 90 més que el curs passat. S'obren 3 grups, 2 en instituts públics, Investigador Blanxart i Can Roca, i un al concertat Liceo Egara, perquè pugen 3 classes de 6è de primària. En total, 35.138 alumnes comencen un nou curs aquest setembre a Terrassa, des d'infantil a batxillerat, passant per cicles formatius. 21.076 en centres públics i la resta en concertats. D'altra banda, les escoles Bressol oferten 744 vacants, 589 a les 11 municipals i 155 a les 3 de la Generalitat. En total, els 14 centres disposen de 1.256 places per a nens i nenes de 0 a 3 anys. Els alumnes de 2 instituts i d'una escola de primària començaran les classes de manera provisional un setembre més. La Generalitat ha licitat les obres per a la construcció de 2 centres de secundària, Can Roca i les Aimerigues, un amb mòduls prefabricats i l'altre ubicat a l'antiga escola de primària Germans Amat. Els edificis nous i definitius no s'estrenaran, però, fins al curs 2018-2019. Fins al 24 d'octubre, les empreses constructores interessades poden presentar les seves ofertes. Al desembre hi haurà una empresa adjudicatària i al gener s'iniciaran les obres que tenen un termini d'execució de 16 mesos. Can Roca tindrà 4 línies d'ESO i 3 de batxillerat. El nou edifici té un pressupost de 5,6 milions d'euros. De moment, però, s'estan instal·lant més barracons per encabir el creixement natural del centre. L'Institut Les Aimerigues preveu 3 línies d'ESO i 2 de batxillerat i costarà 5,4 milions. Els 2 centres porten entre 5 i 6 anys en aquesta situació provisional que ara sembla que definitivament s'acaba. L'escola Sala i Vedrines, però, arrencarà el 6è curs amb barracons i de moment no hi ha la confirmació de la construcció de l'edifici definitiu. De fet, quan només resten uns dies perquè comencin les classes, s'estan instal·lant més mòduls prefabricats al segon solar que ha acollit el centre, al Parc de Vallparadís. L'escola va començar amb barracons al carrer Gasòmetre el 2011-2012, però a mig curs van haver de traslladar-se a l'escola Bisbat de Gara perquè es van detectar elements contaminants al subsòl dels terrenys. Van estrenar la nova ubicació al curs 2012-2013. El nou curs escolar que comença aquest dilluns 12 de setembre es torna a presentar amb retallades com en els anys anteriors i amb deficiències per al seu inici. Les plantilles de professorat no estan complertes des del dia 1 i els substituts no estan a punt des d'aquesta data. Tot plegat fa que l'organització en els centres escolars no es pugui dur a terme com caldria. Aquesta és la queixa i la crítica dels sindicats, que anuncien mobilitzacions de protesta per manifestar el rebuig unitari a les mesures de la Generalitat en l'àmbit de l'educació. En el cas concret de Terrassa, també es lamenta l'increment de les ràtios i el tancament de 6 línies a primària de l'escola pública.
Per dilluns es vol visualitzar el color groc de protesta. Continuem també amb ràtios molt altes a secundària i amb tancaments que hi ha hagut a l'escola pública a primària. Aquí a Terrassa ja sabeu que s'han tancat 6 línies a primària. Fem una crida a que des dels centres, tant primària com secundària, i a les ampas, els claustres, puguin visualitzar que l'inici de curs no és un curs ordinari, sinó és un curs d'inici de curs extraordinari per les retallades i per la falta de recursos. Llavors cridem a això, a visualitzar amb samarreta groga, amb pancartes als centres, etc etc. Els sindicats consideren insuficient la decisió del departament d'incorporar el professorat substitut als centres 2 dies abans que comenci el curs. L'any passat van començar el mateix dia de l'inici. Per això reclamen que la incorporació s'hagués fet l'1 de setembre, com ho fa la resta del professorat. També exigeixen que totes les substitucions, incloses les de curta durada, siguin cobertes des del primer dia. També han animat el professorat a participar a la concentració del 20 de setembre a la plaça de Sant Jaume, a Barcelona. Davant l'imminent inici del curs escolar, el sindicat Comissions Obreres avisa que 30 escoles de la comarca encara tenen amiant i exigeix rapidesa al Departament d'Educació per retirar-lo. També hi ha 7 instituts de secundària i l'Escola Oficial d'Idiomes de Terrassa. Es tracta de centres d'ensenyament que tenen plaques de fibrociment en els seus edificis, amb una composició formada per amiant o asbest, l'inhalació del qual pot provocar càncer, segons l'Organització Mundial de la Salut. La comunitat educativa i diversos sindicats han demanat en reiterades ocasions al govern la retirada del material a les escoles. El seu cost s'aproxima als 9 milions d'euros. També denuncien que el ritme que s'ha començat a retirar es trigarà uns 40 anys a substituir totes les plaques de fibrociment a tots els centres educatius afectats. Entenem també que la despesa pressupostària no pot ser d'un dia per l'altre, però el que trobem a faltar és que no hi hagi cap intenció de fer-ho, sabent, com deia abans, que hi ha comunitats com Andalusia, Euskadi, per exemple, que ja tenen plans previstos. El 2002 es va prohibir tot tipus d'amiant a l'estat espanyol, però, tot i la prohibició, actualment més de 2 milions de tones d'amiant instal·lats segueixen estant presents, entre d'altres llocs, als centres educatius. Segons l'OMS, es produeixen 107.000 morts a l'any per malalties derivades de l'exposició continuada a l'amiant. Aprendre els números a través d'una cançó o comprendre la geometria a partir de la dansa. Aquests són només dos exemples de l'aplicació de la música en l'ensenyament de les matemàtiques, un nou mètode educatiu que ajuda els alumnes de qualsevol edat a comprendre millor els conceptes teòrics d'aquesta assignatura. Crec que ajuda més als nens a entendre les matemàtiques d'una forma més útil i atractiva. Els ajuda a entendre millor els patrons i a relacionar conceptes, perquè moltes coses en música i en matemàtiques són el mateix. Específicament en matemàtiques, que normalment treballem conceptes que són molt abstractes, trobar-li la manera dinàmica i a través del joc, el que fa que és que els alumnes ho acabin entenent més bé. La iniciativa s'emmarca dins del programa europeu European Music Portfolio, on participen 8 escoles catalanes. D'aquestes, la terrassenca Cultura Pràctica és l'única del Vallès Occidental implicada en el projecte. Per això, aquest dijous, mestres de l'escola i docents d'altres països com Suïssa, Grècia o Anglaterra han participat en una jornada de formació pràctica per aprendre a aplicar aquesta metodologia. La veritat és que funciona molt bé. Això d'experimentar pròpiament les matemàtiques és una cosa que, clar, no s'ha vist mai i que els nens viuen les matemàtiques. Llavors, és quan realment arriben a entendre el concepte. Que això ens va passar una cosa molt curiosa. L'any passat, provant una activitat de mínim comú múltiple, la vam fer de reforç només perquè, bueno, per reforçar allò que ja havien treballat i havien fet l'examen i tot, els nens, eh? Doncs imagineu-vos que acabant l'activitat i havent aprovat l'examen, els nens n'hi va haver que al final de l'activitat van dir «Ah, ara ho entenc!». O sigui, ells ho havien après a fer, però no havien entès què volia dir un mínim comú múltiple. Per tant, d'aquesta manera, quan ho van viure, van dir «Ara sí que entenc què és».
La Mireia és una de les mestres terrassenques, juntament amb la Manoli Contreras, que han viatjat fins a Londres per aprendre aquest mètode molt obert i que pot generar tantes activitats com imaginació i creativitat aportin als docents. N'hi ha de tot tipus, eh? Nosaltres, per exemple, hem creat una que és percussió corporal o instrumentació amb el que és multiplicació i divisió. N'hi havia una altra que també era percussió corporal amb mínims comuns múltiples i tot això. N'hi havia un que era de dansa i geometria. Les dues mestres ja han estat convidades a diverses universitats, com l'Autònoma de Barcelona, a explicar aquesta metodologia. Ara estan obertes a poder implementar-la en totes les escoles que hi estiguin interessades. L'Ajuntament de Terrassa mostra un cop més la seva consciència mediambiental a través del Programa d'Educació per la Sostenibilitat. La iniciativa es posa en marxa coincidint amb l'inici del curs escolar, tot i que la seva oferta de més de 90 activitats pedagògiques s'adreça tant als centres educatius com a la ciutadania. Promogut pel Servei de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'Ajuntament, el programa s'ha redissenyat enguany per millorar els seus continguts i adequar-los als interessos de la ciutat i el seu entorn. Entre les principals novetats destaca l'increment de l'oferta d'activitats educatives per conèixer l'anella verda i la biodiversitat del nostre entorn natural, a més de noves propostes educatives relacionades amb el soroll, la contaminació, el canvi climàtic, l'agricultura ecològica i els horts urbans. De les 92 activitats que componen el Programa d'Educació per la Sostenibilitat, 59 són tallers a l'aula. L'oferta es complementa amb 15 itineraris de natura, 13 visites a instal·lacions i equipaments ambientals, dues activitats relacionades amb el Parc de Sant Llorenç del Monilobac i la possibilitat d'engegar 3 projectes a desenvolupar durant tot el curs escolar. Les inscripcions s'han de fer a través de la seu electrònica. Aquest dimarts es va obrir el període de registre per als centres educatius i de formació, els quals tenen temps d'apuntar-se fins al proper 19 de setembre. Per la seva part, la ciutadania es podrà inscriure entre el gener i el juny de 2017. Durant el curs passat, més de 10.000 alumnes de 75 escoles de primària i secundària van participar en el programa, amb més de 183 usuaris que formaven part de 3 entitats ciutadanes. D'altra banda, l'Ajuntament reparteix com cada any prop de 3.000 agendes escolars sobre el medi ambient i el desenvolupament. Aquest material ajuda a educar i sensibilitzar els alumnes i actua de complement del Programa d'Educació per la Sostenibilitat. Catalunya es prepara per viure una nova Diada Nacional carregada de simbolisme i de caràcter reivindicatiu. Un any més, Terrassa formarà part d'una manifestació massiva que aquest cop es produirà de manera simultània en 5 ciutats diferents: Barcelona, Tarragona, Lleida, Salt i Berga. Des de Terrassa per la Independència, la secció local de l'ANC explicaven aquest dijous que ja han cobert totes les places de 8 autocars per assistir a la mobilització de la capital catalana. Tot i que el ritme d'inscripcions ha estat diferent al d'altres edicions, s'espera un nivell de participació molt semblant al de l'any passat. En principi nosaltres a tots els terrassencs els inscrivim per anar a Barcelona i teníem un tram assignat que ja fa dies que està totalment ple perquè els trams van per comarques. Llavors teníem el tram 38, que és on està tot el Vallès Occidental, i fa dies que està ple i hem anat emplenant el 39 i ara això ja gairebé ja està anant a petar, clar, Barcelona doncs s'omple. Des de l'organització fan una crida a tots els participants que encara no s'han inscrit perquè s'apuntin als trams de Tarragona o Lleida, que és on encara hi ha més places vacants. Les inscripcions es poden fer per internet o de manera presencial a la seu de l'ANC de Terrassa, ubicada al carrer del Nord 104. La manifestació d'aquest any tindrà també una original posada en escena. L'acte començarà amb el so de les campanes de la Seu Vella de Lleida i començar a llegir un manifest allà a Lleida i a bategar. Tots portarem un punt que mourem com per representar com un batec, el batec del país, no? I aleshores això es anirà fent un punt darrere l'altre, tots 5 punts, acabant en Barcelona i al final tots alhora. I això començarem a fer-ho a les 17:14, com cada any. El diumenge a 2:15 del migdia, els autocars sortiran en direcció a Barcelona des de l'estació de busos de la plaça del Durer. Per la seva banda, Ferrocarrils ja ha anunciat un reforç del servei en motiu de la Diada i oferirà una prestació especial amb el màxim de línies per agilitzar els trajectes dins l'àrea metropolitana.
El Terrassa Futbol Club afronta aquest diumenge un desplaçament de mal record. Visita un Granollers que la temporada passada va golejar els agadencs 5-0. La situació, però, és ben diferent ara. El Terrassa ha confeccionat un projecte per pujar de categoria i, de moment, els resultats acompanyen, sumant 7 dels 9 punts possibles en les 3 primeres jornades que han situat els de Toni Rodríguez en tercera posició. El Granollers, per la seva banda, només porta 2 punts. A la darrera jornada va sumar la primera derrota en caure 3-0 contra la Muntanyesa. Tot i aquest resultat, el tècnic del Terrassa preveu un partit molt complicat. Bueno, el record de l'any passat, sobretot, se li ha de demostrar al jugador de cara que sàpiga que no va, que va un camp que serà molt difícil, que els petits detalls poden marcar molt. Una mica similar possiblement al de la Muntanyesa, on la segona jugada és la caiguda de la pilota, serà molt important, per sobretot intentar enllançar el més ràpid possible amb els jugadors que estiguin a la part davantera. S'ha d'intentar tenir la pilota el més lluny possible de la nostra porteria i sobretot això, ser molt contundents defensivament. Aquest partit tindrà molts al·licients. En primer lloc perquè a les files del Granollers hi figuren 6 exterracistes, entre ells Javi González, Eric i Burgos, que la temporada passada van defensar la samarreta vermella. El viatge de tornada, però, l'ha fet el porter José Ortega, que adverteix del perill del rival. Sí que es verdad que Granollers no va a intentar jugar más la pelota que Muntanyesa, pero las dimensiones son un pelín más grandes, pero el partido va a ser un idas y venidas, minuto 90, si el resultado es de un gol, pues se puede empatar o se puede ganar, será un partido bastante complicado. Per visitar el Granollers, Toni Rodríguez haurà d'activar del filial per completar la convocatòria. Té fins a 5 baixes, amb els lesionats Roger, Marc Vilajosana, Fran Ochoa, Joan Grassa i Xapi Arnau, aquest últim per motius laborals. Sobre la greu lesió de genoll de Vilajosana, que haurà de passar pel quiròfan i es perd pràcticament la temporada, el tècnic agarenc no descarta recórrer al mercat de fitxatges. No podem descartar res quan tenim la possibilitat fins al 31 de gener de poder incorporar jugadors. O sigui, ara el mercat continua obert per la tercera divisió i sempre s'ha de tenir pistes a possibles jugadors que ens puguin interessar. Haurem de seure i una mica valorar què és el que tenim, quines són les possibles prioritats que tenim, també de plantilla, de número, de jugadors, també mirar què hi ha al filial per poder veure si es pot tirar del filial o si de moment el deixem que siguin treballant. Miguel Moreno Villaécija serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 6 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Maribel Cuesta, la capitana de l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa, abandona l'esport de competició als 31 anys i després de 15 temporades com a jugadora de la primera plantilla. Aquest divendres ho ha fet oficial el club agarenc. La terrassenca, doncs, es converteix en la segona baixa pel conjunt de Xavi Pérez després de la marxa de Paula Leighton al Club Natació Sabadell. Cuesta, que va començar als 16 anys directament jugant a l'equip sènior, és un testimoni directe i veu autoritzada de l'evolució del waterpolo femení al Club Natació Terrassa. Ha estat protagonista de les 3 grans fites aconseguides, l'ascens a primera divisió l'any 2008, a divisió d'honor el 2010 i el subcampionat de la Copa de la Reina el 2013. A l'igual que Leighton, la baixa de Cuesta serà molt significativa en un Club Natació Terrassa que buscarà de nou la permanència a la màxima categoria. De moment, les cares noves per aquesta temporada són Marta Recio i Noelia Mora, procedents del Club Natació Sant Andreu. Dimecres es va presentar oficialment la Copa Catalunya de Bàsquet 2016-2017, la competició de màxim nivell organitzada per la Federació Catalana i que va servir per donar el tret de sortida a la temporada. En total hi participen 28 equips masculins i 20 més de femenins. Terrassa no tindrà representació en el torneig masculí, després del descens del Club Natació Terrassa, però sí en el femení. La JET hi figura un any més, tot i que aquest cop l'acompanyarà el Club Natació Terrassa, després de l'ascens aconseguit, recuperant així el derbi local en aquesta categoria. Durant la presentació es va fer palesa la importància d'aquesta competició tant pel bàsquet català com pel territori. En aquest sentit, es va fer oficial l'acord al que ha arribat la federació amb la xarxa audiovisual local. Fruit d'aquest conveni, la xarxa potenciarà la difusió de la Copa Catalunya, emetent a partir de l'octubre un partit setmanal a través dels seus canals i de les entitats adherides com Canal Terrassa. La presentació de la competició ha coincidit amb el lliurament de la segona edició dels Premis Fundació del Bàsquet Català de Periodisme Esportiu.
Punt i final aquest dijous al Festival de Circ, que durant 3 dies ha reunit nombrosos ciutadans a la plaça de l'Assemblea de Catalunya, al barri de la Maurina. La 8a edició del Festival de Circ de Terrassa ha tancat les activitats gratuïtes a l'aire lliure. La darrera proposta de dijous l'ha protagonitzat la companyia Col·lectiu La Persiana, amb l'espectacle Violeta i la música en directe de Venacio i Los Jóvenes de Antaño. Violeta proposa un concert cabaret de gent amb ganes de passar una bona estona. En ell participen 7 acròbates enamorats de la música en directe de Venacio i Los Jóvenes de Antaño i 5 músics bocabadats amb els acròbates provinents d'escoles de tot el món. L'espectacle es va preestrenar l'any 2013 al Circ a les Places d'Olot i en el Circ Corts de Barcelona. Al igual que en els dies anteriors, les activitats han estat seguides per un nombrós públic que ha gaudit de l'espectacle. Aquesta nit faig engrunes amb la traça del record que tinc als dits. Buits 2 dies van prémer l'ombra del toc dels teus dits quan te'n perdies. Una 60ena d'activitats repartides entre 23 espais donaran forma a la 16ª edició del Festival Nacional de Poesia Sant Cugat, que se celebrarà entre el 16 i el 23 d'octubre. Una imatge del fotògraf santcugatenc Quim Manresa il·lustra el cartell d'aquesta edició, on la fotografia farà de fil conductor amb la intenció de crear aliances entre les diferents formes d'art. Hi posarem molta poesia a les nostres vides. I de la mà d'aquesta imatge del Quim Manresa, que és bonic perquè ens torna a recuperar tot el programa. Hi ha algunes altres imatges del Quim Manresa que il·lustren els processos d'elaboració de textos per part de cultures africanes. Volem que la ciutat respiri poesia des dels comerços, des dels parcs, des dels carrers, i per tant totes les activitats que avui presentem van vinculades a això, a que la ciutat respiri aquesta poesia. Amb una programació, com deia la Laura, molt ambiciosa. La presentació de la iniciativa ha comptat amb la participació de l'actriu Sílvia Bel, que ha recitat poemes de Gabriel Ferreter, i de Jordi Llavina, que ha interpretat versos propis. La Setmana del Llibre en Català ha estat l'escenari de la presentació de la iniciativa, que reunirà recitals de poesia, exposicions, tallers i conferències. Dues pel·lícules rodades a Terrassa estaran presents al proper Festival de Cinema de Sitges. Es tracta del darrer i esperat film de J. Bayona, Un monstruo viene a verme, i també d'Inside, de Miguel Ángel Vives i amb guió de Jaume Balagueró. Totes dues produccions van sorgir dels platós del Parc Audiovisual de Catalunya i es podran veure a la 49ª edició del Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya. Un monstruo viene a verme, rodada durant 9 mesos a diverses localitzacions del PAC, tindrà una projecció especial dins del certamen, coincidint amb la seva inauguració i l'estrena en sales el proper 7 d'octubre. El film és un drama fantàstic protagonitzat per Sigourney Weaver, Felicity Jones, Louise McDougall i Liam Neeson, que és qui posa veu al monstre. A banda de Sitges, la pel·lícula continuarà la seva promoció en diversos festivals com el de Sant Sebastià, Londres i Toronto. Per la seva banda, Inside, rodada durant 2 mesos al Parc Audiovisual, serà l'encarregada d'obrir el Festival de Sitges. Es tracta d'un remake de la francesa A l'Interior, sobre una dona a punt de ser mare, tormentada per una estranya dona que vol el nadó que encara està per néixer. Per cert que un estudi de la Fundació Telefònica, publicat a la revista Telos, inclou el Parc Audiovisual com a cas d'èxit entre els pols culturals creats els darrers anys al país, i en destaca la formació, la investigació i la indústria.